Quan volem treballar per projectes, un dels grans problemes és la planificació. Avui nosaltres aprendrem a fer servir un programa que es diu Trello. Ens ajudarà a treballar d'una manera més eficient, ordenada i transparent a tot el grup. Abans de començar, veurem un extracte de la sèrie Silicon Valley, on un grup de programadors té un problema similar, un problema d'organització. I per resoldre'l faran servir la metodologia Scrum. I, per exemple, amb Trello ho resoldrien perfectament. De haberlo sabido, podríamos haber retirado la inscripción antes de que ocurriera esto. Por eso necesitamos una comunicación más fluida. Lo sé, Jared, lo sé. La comunicació és vital, sobretot si no tots estan al mateix lloc. Escuchad, me gustaría implementar un sistema organizativo llamado Melee. Aquest sistema es diu Scrum i es fa servir avui dia per professionals del món sencer. Tenemos mucho trabajo, así que poneos a ello, por favor. Tío, relájate, ¿vale? Esta mañana hemos currado de lo lindo. Estamos descansando. El DRM ha quedado de fábula. Espera, ¿has hecho el DRM? ¿Sí? Yo hice el DRM. ¿Y por qué lo hiciste? Eso lo hacía yo y tu gestión de errores. La falta de comunicació té com a conseqüència que dues persones fan la mateixa feina. Bien, de filtrado basado en reglas vamos a flujo de trabajo y en este punto esta tarjeta pasa de la columna nevera a la columna en progreso. Y Nosaltres no farem servir una pissarra, però sí la mateixa metodologia. Farem 3 columnes, to do o pendent, doing o en procés i done o fet. El cap de cada equip de treball se n'encarregarà d'anar creant les diferents tasques i serà cadascun dels membres del grup qui triarà una tasca, la ficarà al seu nom i la ficarà a la columna de en procés, de manera que el cap de cada grup sempre sabrà què està fent cadascun. Una vegada han acabat la tasca, la ficaran en fet, de manera que també sabrem perfectament què està fet. Aquesta és la dinàmica. És molt important que cada persona sempre tingui una i només una tasca en procés. I és molt important que això es porti bé per a que el cap de cada equip, de cada grup, tingui una visió perfecta de com està el grup funcionant. se queda ahí hasta que esté listo para comprobación. Esto incrementa la visibilidad del progreso del equipo. Y esto, caballeros, es Melee. Bien, aquí están las tarjetas que añado, bajo este epígrafe, para el motor de ingestión. Y aquí tenemos 3 historias. ¿Cuánto tiempo nos llevará cada una? L'estimació del temps és vital en un treball en equip. No lo sé, ¿qué más da? ¿4 horas la pieza? Sí, será para ti. Cada una de esas tareas me llevará 3 máximo. Bueno, doncs això ha estat la petita introducció. Espero que us hagi agradat. Ara anem directament a conèixer Trello i a veure de quina manera hem de treballar amb ell. Bueno, doncs hem accedit a Trello mitjançant la pàgina www.trello.com i anirem explicant una mica el treball, diríem, més bàsic. Val? La idea, torno a dir, és tenir un lloc de treball compartit per a tot l'equip. Òbviament aquí qui mana o qui més informació necessita serà el cap del projecte, però tothom haurà d'interactuar per tal que tot funcioni molt bé. La primera cosa que farem serà iniciar sessió. Com tenim tots un compte de Google, no cal ni tan sols crear un usuari. Diem accedir amb Google, faig clic en l'usuari de l'institut i ja estic dins. Puc anar als meus taulers. Jo aquest ja l'havia creat, torno a crear un de nou. Com podeu veure aquí tenim un panell de control amb els diferents taulers. Cada tauler és un projecte. Llavors puc crear un nou tauler. Imagineu que estem fent una pàgina web. Llavors, pàgina web. Al fons, del color que vulgueu, amb xorradetes o directament color blau i prou. Molt bé. Per començar, primera cosa que jo normalment faig és fer les diferents llistes. Tal com hem dit abans, podíem fer una que és en procés, una altra pendents i una altra fets. Però clar, havien dit que era preferible començar per pendents, no? Podem agafar pendents i ficar-la aquí. Ja està. Ja tenim les 3 llistes. Teòricament, el grup farà un brainstorming
una pluja d'idees i anirà pensant què coses es poden anar fent i tot ho anirem afegint aquí en forma de targeta. Cada targeta és una tasca que una persona del grup haurà d'agafar, se n'haurà de responsabilitzar i haurà d'acabar. Per tant, imagineu que estem fent una pàgina web. Doncs hi ha diverses tasques per començar, no? Per exemple, una tasca important seria generar el plec de condicions. Val? És a dir, generar totes les coses que fan falta o el document amb el qual funcionarem. Una altra seria decidir la tecnologia que farem servir. Es pot fer servir WordPress, es pot fer servir Joomla, hi ha moltíssimes tecnologies, per tant és important que alguna persona se responsabilitzi d'això. Ho deixarem aquí. Imagineu, per exemple, que jo me'n vull encarregar de generar el plec de condicions. Doncs jo podria entrar aquí i dir que la targeta aquesta és meva. A partir d'ara, aquí sortirà la meva foto i això és meu. I quan tanqui, podeu veure que aquí també està la meva foto. Això ho veig jo i ho veurà el jefe, ho veurà el cap del projecte. És important. Molt bé, jo llavors aniré treballant. Val? I imagineu, clar, l'objectiu d'aquesta tasca és crear, diríem, un document. Per tant, si jo vaig fent un document, seria interessant que el document estigués aquí adjunt. Jo podria adjuntar el document, agafo un qualsevol que trobi d'aquí, i jo aniria treballant en aquest document, però tothom tindria accés. Molt interessant. Més coses. També, si a mi personalment m'agrada dividir-me la tasca en subtasques, jo podria venir aquí a checklist i crear-ne un. Per exemple, no? Podria començar redacció bàsica, format del document, revisió amb el cap. I clar, d'aquesta manera, torno a dir, això per a la gent que li va bé aquesta manera d'organitzar-se la feina, no és obligatori, però és interessant. Aquí, per exemple, una vegada que ja s'ha acabat, cliques que s'ha acabat. I ja tens un 33% de la feina feta. Què més coses podríem fer? Doncs es poden afegir una data de venciment. Això, si en el grup s'ha parlat que ha d'estar per divendres, doncs fico que ha d'estar per divendres. I una vegada guardo, això queda al calendari. I a més, el que hem dit que puc adjuntar documents. Si el cap del projecte vol entrar, pot entrar i pot fins i tot ficar comentaris, que és molt interessant. De fet, si jo aquí tinc el check en seguir, aniré rebent informació sobre comentaris que han afegit altres membres de l'equip. Torno a dir, un altre membre de l'equip normalment no entrarà, però un cap de projecte sí que és probable que hi entri. Molt bé. Doncs una vegada que jo he començat a treballar, el fico en el procés. I el cap del projecte veurà que en la columna en procés el Miquel té una tasca assignada, que és la que està fent en aquest moment. I una vegada que el Miquel ha acabat, el ficarà aquí, en fets. No té més misteri. És una manera molt senzilla de treballar per projectes, una manera molt senzilla de ficar sobre la taula tota la feina que s'ha de fer, tota la feina que ja s'ha fet i en quin moment estem del projecte. És important això per estimar la durada del projecte, per estimar el que queda, per estimar, diríem, perquè no hi hagi problemes d'estimació del temps. Doncs ara el que resta és posar-se a treballar, posar-se a conèixer l'eina. Se m'ha passat que el cap del projecte crearà el tauler i convidarà la resta d'usuaris, la resta dels membres de l'equip, perquè tothom pugui accedir-hi i pugui treballar aquí dins. Doncs no res, us deixo que comenceu, bona sort a tots i a l'ataque.